Vols saber com acaba la sèrie Doraemon? T'agradaria conèixer tots els detalls sobre la música actual? Estàs interessat en les notícies, les curiositats i els esports? Entra a www.entommanet.com, la de tots. A continuació, contem amb la col·laboració d'alguns seguidors de la nostra pàgina web que ens donaran la seva opinió. El primer és Sergi Padilla, que el trobem estirat en un llit per causes de rampes i que ara ens donarà la seva opinió sobre la web. Sergi, què n'opines de la web? Sí, sisplau, aquí hi ha gent que està molestant. Què n'opina vostè de www.entommanet.com? Perfecte. No, és cert, amb una paraula ho defineix tot. Perfecte. I si vostè ens voldria... Si vostè ens voldria dir alguna cosa... Apostoflant. Apostoflant, efectivament. Penso que el senyor Sergi té alguna altra opinió. Jo sóc els que faig els videojocs, Perdoni, estem amb el senyor Sergi. Efectivament. Si m'he copiat. Algun incís, senyor incisador? Doncs el riure ho diu tot. La pàgina web aporta la felicitat als nostres seguidors. Si amb això no heu quedat convençuts de que entommanet.com és una de les millors webs, és que sou